Joan, quantes roses t'han regalat avui? Jo pensava que els nois regalaven la rosa a les noies. Les tradicions s'han de renovar. I les dones d'empoderar, si llegim més que els homes. Mira la Ela, quina tia, que porta un dia aquí i ja parla més català que els jugadors del Barça. Això no és difícil. El que sí és complicat és que després de dir Maranxola. O sigui, quin nom. Maranxola. No ho diu ni la meva àvia. Ho he hagut de buscar al diccionari i té gràcia perquè significa camí que fa volta que no va dret a un lloc. Ostres, molt adequada, perquè amb les voltes que ha fet l'Ela avui per trobar l'Albert. Ja, Maranxola, sí. És la primera paraula en català que he aprengut avui. Après? Sí. Après, sí. I estava espantada perquè pensava que el català era molt difícil. I no ho és? No, ja puc entendre i dir moltes coses com demanar una cosa de menjar, o el preu d'alguna cosa, o els horaris de l'autobús. Jolín, tu. Sí. Bueno, demanar per una adreça, això segur, Sí. Sí, en plan, taxista, sisplau, porta'm a casa d'amics per menjar botifarra amb els meus amics. Ai, tacita! Ai, com tomàquet amb botifarra, sí. Sí, i també sé dir una cosa que vosaltres no sabeu. No. No. A veure què saps dir, senyoreta Pompeu Fabra. Vale, s'accepten propines. Ok. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país, fora casa teva. I diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera. Més bona potser, o potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics, o jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda. Sabates de pell o tosca espardenya. O aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes. O no tenir llibres. Ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres. O només crostons secs de pa negre. Podries. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar a qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Constant voyage of life. What can we compare it with? Maybe you're one of these people who thinks our lives are meaningless, nothing more than an expression of divine will or the fickle whims of chance. But have you ever stopped to think that every step we take draws a line that reflects our purpose? Like that childhood game of joining up the dots with a pencil to reveal a picture. Small constellations within our own grasp. Yes, I'm sure of it. Our steps leave stars behind them. They're white shadows, invisible symbols of our existence. But I don't want to bore you, my friends. I know you have a different set of questions. Like, what does that dedication say? Why isn't that rose red? Why have they been left there? All of those questions are good ones, I'm sure. Just as I'm sure neither Biel nor Ella can answer them. They've had their Sant Jordi. And anyway, the story about the white rose is for an advanced level course.